pateixis. Som, bueno, que defensem una mica la pagesia relacionada amb la terra, una mica el tema marxant de l'evolució que ha tingut la pagesia, que ara ja se li diu agricultura, i dels agricultors i agricultores, no? Marxant d'aquesta línia que ha portat cap a una pagesia molt intensiva, industrialitzada, amb una evolució sense, quasi bé sense rumb, no? Assemblea Pagesa, pensem que és aquells pagesos que ens sentim arrelats a la terra, que defensem l'agroecologia, l'agricultura, podem dir-li ecològica, però si més no, una pagesia pensada en que anem a fer uns productes bons per alimentar i perquè la gent tingui salut, no? Som un grup que havíem estat vinculats a Unió de Pagesos i veient la línia que portava aquest gran sindicat, doncs no hi vam estar d'acord. En alguns els van invitar a marxar d'aquest sindicat, d'altres van marxar perquè, bueno, ja ens estaven fent fora per les nostres idees i la nostra manera de fer, i vam concluir en aquest moviment, no? Que aquest moviment Assemblea Pagesa entenem que no és ni ha de ser sol dels pagesos, perquè som un percentatge molt petit de la població i nosaltres necessitem dels consumidors i necessitem de tota la gent que viu al món rural al voltant de la pagesia. Vale, nosaltres som pagesos, tant en Ramon, el meu company, com jo, venim de famílies pageses. Som pagesos doncs, perquè vam fer aquesta opció com a professió. Llavors estem aquí a Pirineu, a la Vall Fosca, a la demarcació territorial de Lleida. Tenim vaca bruna dels Pirineus, una raça autòctona, amb règim extensiu i maneig ecològic. Des dels anys 90, perquè nosaltres veiem que aquesta és la pagesia que hi ha d'haver avui dia, que en principi és una mica una pagesia que té trets molt, molt semblants i que l'arrel ve d'una doncs, pagesia tradicional, no? Aquí a muntanya, on hi ha tanta pastura, tants prats i pastura per aprofitar, doncs, bueno, hi ha tot el tema de les vaques, són els remugants, són els animals que aquí lliurement doncs, pasturen i crien els seus vedells i van fent la seva vida, no? Nosaltres tenim les vaques doncs, bueno, pareixen els seus vedells, el vedell està amb la mare doncs, al voltant de 6-7 mesos, mama, pastura herba, i després, quan els desmamem, doncs, continuen amb nosaltres a l'activitat agrària, fem l'engreix, i nosaltres els portem al sacrifici per després elaborar la canal i un cop espessejada i preparada doncs portar-la directament a grups de consum, a famílies que els interessa menjar doncs carn de vedella bona, ecològica. Bueno, d'entrada hi ha la diferència amb intensiva i extensiva. Intensiva és que no té pràcticament terra, on té molt poca, i que es basa tota la vida de l'animal en corrals o en granges, no? Que es parla avui dia, en granges, en la qual tot el que mengen ve de fora, s'ha de comprar moltíssim. Nosaltres, la ramaderia que fem doncs, es basa en la terra, en les pastures, i bueno, la casa de les vaques doncs, és sota el cel, no? I sí que hi ha la part dels vedells, quan fem l'engreix, sí que els recollim a prop de casa, el que són corrals, espais molt oberts, en el que fan un altre tipus d'alimentació, que hi ha tot el que és herba, farratge, en sec o en verd, i que ha sortit de la terra nostra, de la que dallem, herba que està a punt a finals de primavera o estiu, que la dallem i la guardem precisament doncs, per menjar els vedells en aquesta fase d'engreix. I després nosaltres sí que hi ha una part que li hem d'afegir de fora, que és el tema farines, la qual el vedell la necessita per l'engreix, no? Perquè la carn sigui tendra, sigui gustosa, i bueno, sobretot tingui greix que li dona qualitat, no? Doncs aquestes farines són fetes a base de lleguminoses i gramínies,
doncs les leguminoses són pèsols i les gramínies doncs són ordi, blat, blat de moro, és tota una barreja. També hi hauria la diferència en que pel benestar que tenen aquests animals nostres amb extensiu, doncs són animals que estan sans, que sempre estan sans, no? Veus que tenen un desenvolupament del que podríem dir normal, no? I estan sans, no precisen d'intervencions diàries, doncs, de medicaments o d'intervenció del veterinari, no? A diferència de la ramaderia intensiva, en la qual els animals es mouen en uns ambients molt poc naturals per un animal, no? Llavors això provoca, o molt poc naturals o molt poc normals per un animal, i això els hi provoca, doncs, cansaments, estrès, que es diu avui dia, en la qual això els hi porta malalties i malalties que les han de resoldre, doncs, amb medicaments. Really? Clar, el sector agrari estem molt pressionat per les polítiques econòmiques, per les polítiques alimentàries, bueno, sobretot polítiques econòmiques, i llavors això fa que hàgim arribat on s'ha arribat amb aquest tipus d'agricultura, no? Precisament per bé allà on hem arribat, doncs es fa una pagesia, sí, tant amb agricultura com ramaderia, molt intensiva, molt productiva, molt productivista, i això porta a problemes, ha portat a molts problemes, no? A nivell d'animals, doncs, bueno, hi ha totes aquestes crisis alimentàries que podríem dir, no? Hi ha hagut les crisis de les dioxines, del clombuterol, de les hormones, després tot el tema de les vaques boges, no? Bueno, ara últimament, doncs, hi ha tota la història de la llengua blava. Tot això al final es tradueix en mesures sanitàries cada vegada més estrictes, pensades per resoldre aquests problemes generats a la ramaderia intensiva, però com que després les apliquen a tota la ramaderia en general, nosaltres, que res hi tenim a veure, ens acaben aplicant aquestes mesures, en la qual a la ramaderia intensiva no li suposa masses problemes, en tot cas de maneig, i nosaltres ens suposen molts problemes, sobretot de maneig, no? Amb els animals, perquè vol dir, bueno, condicionar-nos en el maneig, en el dia a dia de la pastura. Really? Clar, jo amb el tipus que fem nosaltres no m'hi veig incluïda, però veig que, clar, cada vegada han derivat més el que és sembrar en els camps en funció si el sector estava subvencionat o no estava subvencionat. Vull dir, s'ha arribat a aquestes polítiques subvencionistes a desprofessionalitzar els pagesos, no? En lloc de dir, bueno, doncs cada comarca, cada racó té les seves característiques climatològiques i orogràfiques, per tant, es sembrava unes coses i es sembraven unes altres, o es feien unes rotacions, pensat en també no cansar la terra, no? I que pogués ser la terra productiva dintre el que li toca en aquella zona. Clar, les polítiques subvencionistes han canviat totalment això, no? Perquè es marquen unes quotes, uns quilos per hectàrea, que fan poques diferències per recollir totes les diferències que hi ha en el si de la comunitat europea, no? Llavors s'ha passat que, clar, els pagesos sembren en funció del sector que està subvencionat o el que està més subvencionat, no? I a nivell de ramaderia podríem dir també una mica el mateix, no? Els sectors que han estat més subvencionats són els sectors de bestiar, que encara avui hi són, no? Els que no han estat subvencionats o han estat poc, doncs aquests sectors van desapareixent, no? Això què ha fet? Doncs que molts estats no tinguin, no produeixin els aliments necessaris per la població que hi ha, no? Per exemple, doncs, a Catalunya mateix som deficitaris amb llet, amb cereal, amb carn d'oví, alguns moments també amb carn de boví, perquè, clar, segons les polítiques també, doncs, es produeix més, es produeix menys, hi ha quotes, tots els sectors estem regulats amb quotes de producció de carn de vaquí, de llet, això està, però aquestes quotes no estan reflexades en funció
els aliments que necessita una població dintre un estat, no? Si no, estan emmarcades doncs, dintre les polítiques de, que s'han anat marcant al llarg de, doncs, des que es va implantar l'Organització Comuna de Mercats, no? Per tant, hem quedat tots desprofessionalitzats, no? Algú... Really? Nosaltres, fent el que fem, clar, poc o molt també estem condicionats, no? No és que... Vull dir, no tenim... Nosaltres, bueno, ja ho he dit abans, tenim vaques doncs, perquè és, bueno, és un remugant i en el lloc on estem doncs, és el que aprofita més bé i que es porta més bé, no? Malgrat tot coincideix que és un sector força subvencionat per la Comunitat Europea. Han condicionat la, perquè s'ha sembrat o s'han tingut ramats de bestiar en funció si estava subvencionat o no aquell sector. Llavors els pagesos ja no hem produït pel que es necessitava la població del nostre entorn, sinó que s'ha produït en funció d'aquestes polítiques que han marcat. Per tant, està claríssim que les polítiques agràries ens han portat a no complir el que s'entén avui per sobirania alimentària dels pobles. Hem arribat a parlar d'agricultura ecològica perquè s'ha arribat a l'altre extrem. Agricultura química, industrialitzada, productivista i tot això. Clar, mai havíem de parlar d'agricultura ecològica, no? Però clar, hi hem arribat. Clar. Mai havíem de parlar de sobirania alimentària dels pobles. Però és que si és un dret que tenim a partir de que ja naixem, no? De poder-nos alimentar amb productes del nostre entorn fet pels pagesos d'una qualitat que ens dona un creixement i una salut. Llavors els pagesos també n'hi ha que conscients i n'hi ha que no conscients han arribat a un punt que és a partir de la política en el punt on estan, no? N'hi ha que ja han arribat com borregos perquè ja està bé i no són crítics amb el que es presenten, però n'hi ha que s'hi troben a partir d'una situació a la comarca on viuen, al sector de producció que estan, no? Clar, per exemple, nosaltres, des d'aquí a Pirineu, clar, és, a veure, no és fàcil tenir aquest ramat de vaques amb ramaderia ecològica, però és més fàcil nosaltres que no pas un pagès que té una granja de porcs el Pla de Lleida. El que passa que, vull dir, que penso que avui dia nosaltres som conscients del que estem fent, lluitem per tirar endavant el que estem fent, malgrat els problemes que hi ha, no?, al voltant de fer ramaderia extensiva, que s'escapa del control de les polítiques a vegades, no? O es podria escapar i no ens deixen, no? Que seria una cosa normal. Vens a escapar, a poder treballar pensant que no existeixen les polítiques subvencionistes, sinó que el nostre producte té un preu i ha de tenir un preu en funció dels costos de producció i que nosaltres hem de poder viure com està vivint qualsevol altra persona en un món urbà, amb una professió que té un sou ben remunerat. Pensant que en món urbà també hi ha molta gent que té una professió, una feina que no està ben remunerada, vull dir, és que hi ha desequilibris en tot. Les polítiques han portat uns desequilibris tal que, per exemple, clar, ens trobem el sector porcí, i sobretot a Catalunya, un sector que a més genera molta indústria al marge, per tant, perquè el porc és un producte que s'elabora moltíssim. A més, és una carn que no té preus molt elevats, per tant, que és de consum de molta població. Però, clar, aquest sector està totalment desequilibrat, perquè com que s'ha intensificat tant, bueno, podríem dir que tots els porcs estan intensificats ja, no? Per tant, estan en granges, tancats i ben controlats. Ens trobem que les granges estan fetes en un espai de terra que la granja ocupa tot aquell espai, no? Per tant, llavors, d'on surt l'aliment per aquells porcs? Ha de venir de fora, no? On van totes les defecacions, tots els purins d'aquests porcs, no?
si no té terra qui les té. Clar, a més, un sector que al llarg dels anys també ha tingut molts problemes, enfermetats i malalties a nivell sanitari, és un sector que ja no està en mans dels pagesos, està en mans de les indústries, molts cops està en mans d'escorxadors o està en mans, sobretot, de fàbriques de pinsos, no? Que llavors controlen tot el procés, no? Avui dia els pagesos que tenen porcs són merament jornalers, criadors d'uns porcs, no? I reben un sou en funció al porc viu que entreguen a la fàbrica de pinsos o a l'escorxador quan ha acabat el seu procés d'engreix, no? I totalment supeditats en aquestes superempreses, no? Bueno, porta molts problemes, a Catalunya ha portat molts problemes, perquè si en alguna comarca doncs, hi ha hagut una fàbrica o un escorxador potent en quant a anar posant porcs, doncs ens trobem que clar, que tots els purins han anat on han anat i hi ha una sobredosis de nitrats a la terra i a l'entorn, no? Dic que aquests desequilibris en quant a producció molt i a mans de qui està, doncs crea problemes socials, econòmics i mediambientals, no? També ens podríem qüestionar, clar, si aquests porcs mengen de fora, quin de fora és aquest? Doncs quina alimentació té el porc, no? Doncs, bueno, bàsicament de cereals i lleguminoses, però és clar, aquí està venint tot el tema amb lleguminoses, tot el tema de la soja, no? Que a més ni Catalunya ni l'Estat espanyol ni Europa és productora de soja, i resulta que tots els porcs tenen una base de l'alimentació molt important amb soja, no? Això està portant, clar, problemes en origen, a l'origen on es fa aquesta soja, no? D'entrada, partint de que s'ha entrat amb el tema de la transgènica, de la varietat transgènica de la soja, i això s'està conreant a països de Sud-amèrica, de Nord-amèrica, i tots els costos que això té, socials, econòmics i mediambientals, no? Hi ha part de terra que està en mans de famílies benestants, de famílies riques, que tradicionalment han tingut la terra, no? Hi ha altres llocs que la terra avui dia està passant a mans de, com en aquest cas del sector porcí, que estan controlant la producció del sector porcí. Per tant, la terra està a mans d'escorxadors, de pinçaires, de gent d'aquesta que hi suca pa en el sector agrari, no? Hi ha altres llocs que la terra està a mans de famílies que avui estan vivint a la ciutat perquè el seu dia, als anys 60, van marxar del món rural perquè tenien dificultats per viure, perquè doncs, bueno, eren uns moments que no, hi havia d'haver una transformació del camp, i en lloc de fer-se amb la gent que hi havia, aquesta transformació es va fer amb la gent que va quedar, no? O que vam quedar. També terra agrícola avui dia està a mans d'especuladors urbanístics que amb la davallada econòmica que hi ha hagut en aquests moments no poden estar construint el que volien construir. Que és terra agrícola, bueno, qualificada urbanitzable, però bueno, està allà esperant que un dia o altre la puguem tornar a recuperar. L'activitat econòmica en l'agricultura, qui l'està dirigint, clar, no són les polítiques agràries, són les grans corporacions, les grans multinacionals que estan dirigint cap on anar, no? Vull dir, a partir de la Revolució Verda és quan, a veure, en aquell cas la indústria ja de la química, que va voler rendibilitzar tots els invents de molècules i això no sé si us dir-ho, no? Bueno, que es havien fet per les guerres, sobretot les grans guerres d'Europa, doncs llavors els van introduir a l'agricultura a partir de productes químics per augmentar la producció, no?
pas a partir d'aquí, bueno, hi ha això, hi ha tota la mecanització, sí que és cert que el sector agrari havia de tenir una evolució, però bueno, ha anat a una evolució en la qual s'ha perdut la qualitat dels productes agraris, no? I s'ha perdut l'autonomia que teníem els pagesos per treballar amb la nostra feina i produir els aliments que produïem, no? Really? Després de tots aquests anys, podríem parlar d'aquests 50 anys, hem arribat a un altre canvi molt important, també portat per aquestes multinacionals, que és tot el tema de la transgènia en les llavors, no? El tema de les llavors transgèniques, tota l'adquisició de les patents que van fer de les llavors autòctones de, suposo que van de tot arreu de que existien al món, i a partir d'aquí, doncs, condicionar a que només es poden sembrar llavors que estan registrades i certificades per aquestes multinacionals, no? I sobretot, clar, amb el tema ja de l'invent dels transgènics, no? Que és el fet de collar ja els pagesos i trencar i negar aquesta evidència i aquesta lògica tan clara que havien tingut els pagesos de seleccionar, sembrar, tornar a seleccionar tant en vegetals com en animals per poder arribar on hem arribat avui dia, a l'agricultura. Per tant, els transgènics trenca de soc arrel tota aquesta tradició dels pagesos, no? De multiplicar les llavors i bueno, i les espècies, no? Llavors això està en mans de, clar, de les multinacionals, són aquestes 4 o 5 multinacionals que hi ha arreu del món, clar que ho controlen tot, vull dir, controlen les llavors i controlen les possibilitats d'alimentar-nos la població d'arreu del món. No és un problema que és d'allà més enllà, sinó que és d'aquí mateix, no? Per exemple, nosaltres, fent agroecologies, pagesos que fem agricultura ecològica, doncs des de finals dels 80, i en la qual, amb uns criteris, fem aquest tipus de pagesia per criteris socials, mediambientals, econòmics, de manera de fer i de pensar, ens hem trobat que sempre pensem que nosaltres havíem de restar al marge de tots aquests problemes de crisi que hi han hagut, doncs fins i tot ens hem trobat al mig, no?, d'aquests problemes. Fins i tot, sense pensar-nos-ho, vam tenir dues contaminacions de transgènics. Una va... Really? Una va ser una contaminació d'un percentatge molt petit, justament de soja, quan nosaltres no hem fet servir soja als nostres farines per l'engreix dels vedells. Bueno, podem considerar que va ser una petita contaminació a partir, doncs, del procés que seguia aquell pinso a partir dels molins, a partir del camió que transportava, etc, etc. I vam tenir una segona contaminació molt més forta de blat de moro, amb un percentatge molt alt, en la qual, clar, aquí semblava fet allò amb premeditació, no? Perquè va ser una cosa esgarrifosa, no? En la qual hi vam estar implicats molts pagesos que tenim bestiar, que tenim vaques i vedells, no? Llavors, aquí hi ha algú que no fa la feina ben feta, no? Per tant, els que inspeccionen, que revisen, doncs aquí se'ls hi escapen coses. Quan parlem de percentatges petits, podem pensar que poden ser errors que es poden haver escapat, però quan parlem de percentatges molt alts, com va ser en aquesta ocasió, doncs podem pensar que aquí algú va callar perquè tot això passés, no? Perquè hi havia interès de que un blat de moro colés i ja no se'n parlés més, o... Clar, penso que... Clar, és molt greu tot això, no? Més tenim en compte que Catalunya ja no produeix blat de moro ecològic, no?
i pràcticament ni blat de moro convencional, podríem dir, el que no és transgènic, també hi ha ben poc, perquè clar, se'n sembra tant de transgènic que vulgues o no, un és transgènic i l'altre és contaminat de transgènic, no? Llavors, el dret aquest de que els pagesos puguem fer agricultura ecològica o podrem sembrar llavors que no són transgèniques, doncs s'ha perdut, se'ns està prenent aquest dret, no? I el dret que els consumidors puguem consumir productes que no són transgènics, doncs també se'ns està prenent aquest dret, perquè com... Really? Aquest dret, perquè com que les coses amb transgènics haurien d'estar etiquetades i sí que hi ha una normativa que defineix molt bé quins i com han d'estar etiquetades, després no es fa. Els governs no ho fan i tampoc fan un seguiment de si es fa o no, per tant no s'està fent. Dic que el tema... Potser hi ha països a nivell europeu que estan complint l'etiquetatge. Avui dia qualsevol aliment que porta més del 0,9% de transgènic hauria d'estar etiquetat i el consumidor ho hauria de poder-ho llegir i decidir si l'agafa o no l'agafa, no? Clar, aquí l'estat espanyol i a Catalunya res de res. Tenim en compte que l'estat espanyol és l'únic país de la comunitat europea que està sembrant transgènics per tenir producció de transgènics, en aquest cas de blat de moro, no? Llavors, clar, això és una cosa que s'ha fet sense el vistiplau de la societat, no? Ens ho hem trobat imposat. Clar, no els interessa que la societat estigui informada sobre què és, no? Clar, ja estem... Really? No? Clar, ja estem associacions, ja estem grups que estem fent campanya de sensibilitzar i donar a conèixer a la societat tot el tema dels transgènics i de la manera que han arribat, primer, què són, qui els fa, i després de la manera que han arribat i com ens els han imposat, no? Per tant, és amb el vistiplau dels governs, no? Llavors, no els interessa que la societat ho sàpiga, no? Vull dir, és molt curiós perquè la gent se sorprèn molt quan li expliques que és l'únic país de la comunitat europea que sembra, no? Clar, no hi ha raons per les quals... hi ha un interès que en tot cas no el sabem, no ens l'han volgut explicar per què continuen sent aquest l'únic país, no? Llavors, clar, en aquest cas els interessa que la societat no ho sàpiga, ni que estiguin etiquetats, ni que sàpiguen què és ni què és, no? Això és la modernitat i hem d'anar empassant-ho tot, no? Really? A nivell d'estat espanyol estan autoritzades diferents varietats de blat de moro. I després està autoritzada d'aquests dos últims anys, jo crec que també la patata, una patata, no? El que s'està conreant més i això és el blat de moro. Hem de tenir en compte que dels altres productes que hi ha transgènics, així hi ha, que s'estan sembrant arreu del món, com és la soja i el cotó, aquí pel tipus de climatologia i la latitud que estem i altitud, doncs no se'n fa, no? En tot cas, aquí el que podem trobar és blat de moro, hi ha blat de moro. Hi ha zones de Catalunya doncs, que hi ha molt blat de moro que és de varietat transgènica, no? Molts països, no tots, però hi ha molts països de la comunitat europea que estan en una fase d'experimentació de sembra d'aquestes varietats transgèniques, no? Però no pas en plan comercial, en sembra per collir els pagesos, no? Tot i que no deixa de ser curiós, perquè resulta que aquestes multinacionals, Monsanto, DuPont, Pioneer, totes aquestes multinacionals, resulta que venen a presentar una llavor ja totalment experimentada i a punt, perquè és amb totes les meravelles de característiques que té del món, ja per sembrar i collir, menjar i tot això, però resulta que tots els estats membres, abans, o en aquest cas la comunitat europea, abans d'agafar aquestes llavors, comencen a entrar en unes fases d'experimentació que es fan amb diner públic d'una cosa que ens ho ha plantejat les entitats privades, les multinacionals, i després estem invertint diner públic
per experimentar. Vull dir que és una mica una controvèrsia, és una cosa més de les que podríem veure, que és que els governs estan totalment supeditats a lo que és el capital, no? I avui dia el capital està movent aquestes multinacionals de l'alimentació, no? Que és per allà on ens tenen agafats a tota la població per fer-nos anar cap al costat on pretenen ells. Acabo de fer la diferència aquesta entre producte autoritzat per experimentació o producte autoritzat aquí a Catalunya o l'estat espanyol per sembrar, perquè que és blat de moro, però hem de tenir en compte que, clar, tots aquests altres productes que es fan transgènics al món també entren aquí. Per exemple, hi ha molta roba de cotó avui dia que m'imagino que està feta amb cotó que prové de varietat transgènica, no? Però al marge d'això tenim tot el tema de la importació de soja que està en molts aliments, no? A partir d'oli de soja, llet de soja, lecitina de soja, espessants, tot això està a moltes coses de les que consumim diàriament, no? La llet de soja mateix, oli, derivats de cereals, galetes, panets, brioixos, tot això, tot el que són xocolates, tot el que són farines per rebossar, etcètera, etcètera. Tot això, moltes coses d'aquestes porten soja, no? I el tema, clar, blat de moro també, amb farines, amb galetes, amb bueno, moltes coses de les que es consumeixen diàriament, doncs estan... Si hi ha molta producció de blat de moro transgènic, hem de veure que estan fetes amb blat de moro transgènic, no? També hem de tenir en compte, això ja com a derivats de coses que nosaltres consumim directament, no?, els humans. Doncs clar, hi ha l'altre tema que ja hem parlat abans, doncs, aquests productes, sobretot la soja, doncs en forma de farina en els aliments del bestiar, no? Gallines, porcs, vedells, ovelles, etc. Però jo veig que la població en general, un percentatge bastant elevat, no té en compte ni li dona la importància a lo que menja. Llavors, a mi em sembla, pel que veig i tal, és que la gent va, què tinc? Un supermercat que m'ofereix de tot, doncs jo vaig allà i compro. Compro el que necessito, compro el que veig, compro una mica... Això altre potser ho necessitaré demà, vull dir... És una mica, el que mengem està o s'està relacionat amb el que veiem en els mostradors, el que veiem en els mostradors dels supermercats, no? Llavors, ostres, per mi és molt qüestionable si aquests aliments tenen la qualitat que nosaltres, com a humans, necessitem per créixer i desenvolupar-nos i per tenir salut. O sigui, el resum seria que jo penso que la població avui que té possibilitats econòmiques d'alimentar-se bé s'està alimentant molt malament. A partir de que es menja molt producte elaborat en la qual hi ha, en aquest producte elaborat hi ha productes, hi ha cosetes que deixen molt que desitjar, que ajudin en el benestar i en la salut de les persones. Jo a la gent els hi recomanaria que quan van a comprar comprin producte fresc o comprin producte elaborat, que vulguin saber, que demanin com està fet allò, qui l'ha fet, de quina manera l'ha fet, i que prenguin consciència de l'evolució que està tenint l'agricultura avui dia i que actuïn en conseqüència. Perquè hi ha un percentatge molt elevat de la població que li agrada molt venir aquí al món rural i a més aquest tan llunyà com és el Pirineu, a gaudir del sol i de bones vistes, però que no tenen consciència que els que estem aquí estem fent unes coses que és pel bé de tots, no? Llavors, consumint productes dels que fem aquí i fets amb uns criteris socials, mediambientals, doncs estem ajudant a fer un canvi en el món, no? Hem arribat
amb un punt que jo ja parteixo d'això, de que la població s'està alimentant molt malament, perquè tot el tema de l'alimentació doncs, cada vegada més està lligat per totes aquestes multinacionals i corporacions grans i tal, doncs que la gent prengui consciència, buscant què està menjant, com està fet i quins productes té, doncs pot arribar a canviar la seva actitud envers el seu dia a dia de la vida. Que quan es compra producte elaborat, que es busqui a l'etiqueta els ingredients que té, quins són, per què hi són, de què estan fets, com estan fets, i després que també sàpiguen qui l'ha fet, no? Quina mena d'entitat econòmica o d'empresa que l'ha fet, no? I aquesta empresa, quins compromisos té a nivells socials, a mediambientals i econòmics, no? Clar, els hi demano sempre tot això, no? Perquè, clar, és molt bonic anar al món rural a veure que hi ha quatre cabres o quatre vaques pasturant, però després no plantejar-se si el tall de vedella que estan menjant ve d'Argentina o ve de la Xina. Tot i que els pagesos d'Argentina i de la Xina tenen dret a viure amb unes condicions socials, econòmiques i mediambientals dignes, no? Clar, és que el tema... No hi ha democràcia. Està claríssim. Perquè les persones no som lliures de decidir sobre... D'entrada, començant només pel començament d'aquesta cosa tan vital que és l'alimentació per poder viure sa i amb dignitat. En aquest món no hi ha democràcia. Està claríssim. Vull dir, estem manats tots per aquestes poques multinacionals que manen el món. Tota la història de les eleccions, dels governs i tot això és prendre's el pèl als ciutadans. Hem de tenir en compte que si aquestes multinacionals manen sobre les llavors, i les llavors és la base de poder sembrar per recollir uns productes que després ens els hem de menjar, que ens han d'alimentar i donar salut, clar, això falla ja des del principi. No hi ha democràcia, la gent, les persones no som lliures. Som lliures en el nostre dia a dia i en el nostre espai que ens movem. Però amb una anàlisi profunda i dintre tota la globalització del món, doncs no. Hi ha llocs com a, bueno, el que se'n diu el primer món, en el qual tenim un benestar, bueno, ens movem amb uns marges en els quals anem fent el dia a dia sense masses problemes, però en els països en els quals la base alimentària no la tenen cada dia ni amb tres àpats, doncs és molt pitjor, és molt pitjor perquè els seus marges de llibertat doncs, estan molt marcats, no? Really?